En obres visades, en habitatge i en pressupost, les dades del Col·legi d'Arquitectes assenyalen un retrocés de l'activitat enguany a diferència dels darrers 5 anys. El nombre d'habitatges visats ha caigut un 5% durant el primer semestre de l'any i hauria baixat un 12% si no fos per 123 habitatges nous de protecció oficial que s'han visat. Així, tot com veiem el gràfic, els 1.508 habitatges visats durant aquest 2019 representen només el 17% dels 8.870 visats durant els primers 6 mesos del 2007, just abans de la crisi. Baixen els unifamiliars i els plurifamiliars no basten per fer front a la manca d'habitatge assequible en venda i lloguer. S'hauria d'activar tots els mecanismes possibles perquè hi hagi un augment de la promoció d'habitatges plurifamiliars, tant de promoció privada com de promoció pública, perquè és evident que és el gran problema que tenen els habitants d'aquestes illes, un accés a un habitatge a un preu raonable. No? També s'ha registrat un descens important en el pressupost visat per obra turística en un 56%, en haver finalitzat el projecte visats d'abans dels canvis legislatius. Jo crec que el nou govern el que hauria de fer seria tenir una visió de futur en quant a la planta hotelera que encara falta per poder reformar i articular mesures que poguessin facilitar aquesta reforma. Els arquitectes reclamen a les administracions crear un observatori independent per prendre millors decisions i reduir el temps de tramitació de llicències, que de mitjana és de 16 mesos a les illes, quan la llei estableix un màxim de 3 mesos.